72 o 73. Dos càrrecs. Primer festejos i després, m'entens, infantils. I un any bibliotecari. Jo estigui treballant 10 anys en Alemanya. I entonces, en estius que venia així, pues venia una xorraeta, però vamos, vestit d'alemà, amb sotets curtets de cuero, mentre el sombrero tirolès en la plometa i temes. I hagué així, o n'hi ha encara, un senyor que de mal nom li diuen el tarat, perquè està tarat, encara que és Manol Jordà. Pues, i se digui, ui, mira, se pareix a un anglès, es pareix a un anglès, i es queda l'inglès. A mi no me va saber mal, m'entens? I estic molt orgullós que encara que no me diguen Vicente, que me diuen en l'inglès, mira, cosa bona. No pitjor mai pot ser, perquè l'adelantament que n'hi ha, m'entens, és molt diferent quan jo vaig entrar. Quan jo vaig entrar, encara se cobrava els numerets per el carrer i avui en dia ja venen a pagar les cotes i de més. I entonces era molt diferent i no havia el lujo que n'hi ha, m'entens, que n'hi ha avui en dia. O sea que jo, per mi, crec que ha millorat en algunes coses interiors, pues està un poquet així algo, perquè avui en dia, abans teníem, bueno, els que quedem, podem dir que tenim ganes de falla, i avui en dia n'hi ha molta jovenalla que la falla més que el volen per el botelló, i això per mi no és falla. Falla, és casal, m'entens? Divertir-se, perquè jo també he sigut jove, m'ha agradat divertir-me, però casal, m'entens? És el casal. No, m'entens, el divertinatge ni de més d'això. De lo de més, tot bé. Després que quedem, pues normal. Ara, vosaltres, la jovenalla, sou la que teniu que alçar-la. Vosaltres. No, nosaltres que ja se n'anem. Així que això, fiqueu-ho en el cap de que la falla viurà mentre vosaltres vulgueu que visca. Ara no ho sé, perquè estic en una temporada això. Abans, quan jo vaig entrar a la falla, eren normals, m'entens? S'ha fet així ball en un dels xalets, que per cert Jordà portava això, i algunes coses, però vamos, no havia. Quan jo vaig entrar i me feren delegat de festejos, pues ha sigut, m'entens, iniciativa meua, no sé, a mi estaria equivocat. Dic, així al casal no entrava ningú. Tota la gent se n'anava enfront en els jubilats. Entonces jo vaig dir, no, al casal n'hi ha que vindre. Entonces vaig fer el campeonato de truc, perquè els homes, i se compraren parxissos i dominos, m'entens, per a que així entra. I entonces comença a entrar gent, i això ja se va fer ja, m'entens, casal. L'abans era més crítica de carrer, i avui en dia ja és més, m'entens, d'art. Avui ja no se pot dir que avui moldegen i de més, no se pot dir com abans se moldejava, perquè jo també he moldejat el funk i això, però els ninots eren molt diferents. Avui en dia són obres d'art que no valia la pena, o sigui, no, me confundís, no se tenien que cremar, però clar, la festa és la festa, n'hi ha que cremar-la perquè les cendres, m'entens, naix l'altra falla. Pues ma filla, per cert, la que s'han anat fa un rato, era fallera major, aquest any. I entonces jo vaig dir, voleu que faci jo la falla infantil? I no va costar res. I clar, enseguida digueren sí, però en seguida, perquè qualsevol no costava res,
no se fiaban de mí tampoco, a la verdad. Yo entonces tenía un taller a Israel en el que era una casona de camp, tenía alquilado una habitación, entonces allí tenía fea. Y entonces va a hacer la falla en el sostre. Y para que mitja falla se poguera traure per l'escaleta que havia del sostre a baix i de més, tot molt bé. Però a l'hora de la veritat no eixia la falla. A no eixir la falla, doncs vas tindre la ocurrència de tirar un tabic, una finestra, i per la casa del costat, per l'entaular, baixaren la falla. I no deixam de que el dueño de la casa de l'altra, la bronca que nos tirà, m'entens, per haver baixat la falla per ahí. I això és l'anècdota de la falleta. La fallera major, va ser la filla de... Bueno, espera't, què pensa? Mare de Déu, se me'n van els noms de Montoro. La de Montoro va ser la filla, va ser la fallera major infantil d'aquest any. Pues això ja no viu la que m'ho digué, que era la florista. Me digué, Inglés, per què no fem una professor? Dic, sí, però jo vaig fer bueno, jo abans, ja feia temps, vaig comprar dos verges d'escaiola, així de grans, m'entens? La vaig pintar les dos, i una la rifaren perquè traure diners per pagar les dos. I clar, dic, jo en esta tan xicoteta fer una professor, que per cert, farem la professor en aquesta xicoteta. Però ella me digué, en el corral de la iglesia de Vera n'hi ha una verge. Diu, pues entonces ya, se n'anàrem al corral, efectivament, havia una verge que és la que avui està en la iglesia, una verge, la pobreta, pues, desfeta. Estava feta d'escaiola i de fusta i estava desfeta. Entonces agarré jo, la vas remoldejar, la fèrem, m'ajudà la florista, el marit, i unes dones d'ací per exemple, ta mare va ser una de les que també estigueren, les de Elvira, m'entens, també ajudar, i algunes més, si me s'olvida, perquè és això que me perdonen, perquè hi hagueren algunes dones més que ajudaren a fer. I entonces anàrem a l'ermita de Vera a per una anda, que també la vas reparar l'anda, perquè estava desfeta l'anda, i entonces que eren diversos anys en eixa anda. Després volguérem buscar una altra que també estava en la ermita de Vera, que pesava menys, i se feren. Després vingué així un xicón que nosaltres diem el Flaret, que vivia ahí enfront, mentre que estava en la iglesia dels Sánchez, que portava tot el tinglao, i diu, jo tinc un anda en què és molt lleugereta, m'entens? Si voleu portar-la a muscles se porta, i si no, porta rodes. I entonces estiguérem uns quants anys portant la verge, m'entens? Aixina. I després ja Nicanor, no sé si estarà per ahí, pues Nicanor crec que porta l'anda de no sé on, o la comprar o algo així, m'entens? Entonces ja esa és l'anda que se porta. Però la verge va ser, m'entens, la vestiren després, per el temps, li ficaren monyo, li ficaren mantos, perquè ja crec que és el segon manto que té, m'entens? I crec que estarà encara la perla que porta en el cap, que era del collar quan se casà la florista. Perquè me digui, esta perla le tinc molt això perquè era el collar que quan me va casar, que no sé per què anglès. La pobra dona, la pobra xica, pues, morigué de càncer, m'entens? I jo dic que si la perla encara continuarà, d'això no ho sé jo, sí.
Mira, la primera creu de maig que se va fer així, la vas fer jo, i entonces estàvem fent el carrer Ixe, estava en obres, i se plantà en el fotògrafo Fuentes, en davant de sa casa. I tots diuen que si el Fuentes haya pagat, jo dic, no, d'això res. Això l'ha fet la falla, bueno, l'ha fet jo, però l'ha fet la falla. M'entens? La primera creu. Se va fer molts anys creu, fins que ja, quan jo me deixi la falla com a faller i demés, pues ja no s'ha continuat. Però els primers anys de la creu va ser ixa una. Les paelles se començaren a la 1 o 2 de la nit, la primera paella que es va fer així. Un senyor que hi ha enfront, que sabia guisar, jo no sé guisar, jo sé menjar, però guisar no sé, m'entens? I fèrem una paella. I li vaig dir, per què l'any que ve no fem? Vale. I estiguem uns quants anys fent les paelles, ja després ja eren 2 paelles, 3 paelles de nit. Com això anava proliferant, doncs diu, fem el concurs, perquè havia un concurs en premis i tot, o sigui que... I se fèrem en el carrer. Després se llevaren els premis i això, i ja les falles, o sigui, les paelles se fan, m'entens, sense ningú concurs d'altre. Encara que jo sempre vaig a per la pateta del conill a furtar-la. Més d'uno ho sabrà, quan veig això, de que en quan se descuide la pateta del conill cau. Això, eixa una. Cabalgata de Linot, molt abans d'estar jo, se va fer 1 o 2 cabalgates de Linot en València, però després se moriren. Entonces, la primera cabalgata de Linot que fèrem va ser quan va passar lo de ja ho diré, el Tejero va fer el folló, entonces a l'any següent jo se me va ocurrir fer uns tanques. Vas fer uns tanques, jo el dir fer és perquè jo soc pintor. A veure, de més, soc algo de fusteria i de més. I entonces, pues així, tots els arreglos i tot, ho he fet jo, i a vegades m'han ajudat molta gent també. Entonces fèrem uns tanques. Un altre any fèrem, quan va ser Felipe, va entrar en el govern. Entonces vas fer la Torre de Pisa i la Torre Eiffel. Entonces en la Torre de Pisa, que sabeu que està inclinada, jo anava dalt de Felipe. I baix havia un aguantant la torre perquè no s'enfonara, que era el meu net, l'ingleset que li diuen tots. M'entens? Entonces era Puchol, el que aguantava això, perquè no se caiguera, m'entens, el mandato de Felipe. Eixe dia se recordaren molts de ma mare, me digueren de tot, m'entens? I se va fer. Després fèrem una altra cabalgata en què va fer jo el quadre de Sorolla de que se trau en els baus la barca, i anava Nicanor en eixa anda, i jo anava de palleter en una altra. I ja després ja no se va fer ja més cabalgata d'això. Se feren així en el barri, començarem en els xiquets i demés, continuant fent cabalgates, i avui dia encara crec que encara feu alguna que altra. Això. A veure, la creu ja està. El Camp de l'Estoreta. El Camp de l'Estoreta, jo fa molts anys va ser fallero de Bros Platja, però després a l'anar a Alemanya ja ho he dit sí. Però jo tenia amistats en el casal aquell, i un dia un xicón que portava tot el tinglao, raonant, estiguérem raonant, perquè se van trobar en la cabalgata que fan en
en el centro, en la plaça de l'Arbre. Pues digueren, per què nosaltres no fem? Jo li vaig dir a ell, dic, escolta, tu saps que això porta cacaus i qui som? Diu, pues anem a veure, que jo parlaré amb Pepita Ahumada, que entonces era consejala de l'Ajuntament, consejala d'ací del Cabanyal, i total, que varen ser 4 que fèrem el fer la cabalgata. Me fiqué un poquet ja valentet en fent carrosses. Vaig fer la carrossa de la barca en àuia que n'hi ha en el passeig marítim. Vaig fer la fontana que n'hi ha en la plaça de la Verge, m'entens, en el Déu Túria, m'entens, en eixa fontana. El que va ser molts anys fallero d'ací, el tio Morro, Vicente Félix, pues ja abans, molts anys darrere, ja hi hem fet teatre i demés. I me digué, diu, Inglés, per què no fem teatre? Dic, jo, per mi, ja. No n'hi ha problema. Els telons estan fets ja. Els pinte jo d'aquella manera i ja estan fets. I farem un quadre de teatre, que per cert, ma filla la major, i si ja, m'entens? Sancho també actuava, bueno, i fèrem uns teatres, que per cert, estiguérem actuant en Montcà, que jo entonces freqüentava molt Montcà per el meu ofici, i allí el centre musical tenia un teatre i feia concursos. I me presenté allí i vaig dir, jo puc entrar? Diu, sí. Feren la teua reixa i per cert se portàrem el primer premi, quan no érem del poble. Això n'hi ha que dir-ho, que la teua reixa ha sigut una de les obres que tot el món coneixia a la teua reixa per la falla. Belens, el primer Belén se va fer ahí, en este cantó. En aquest cantó vaig fer jo el primer Belén de la falla. Anècdota, que no ho sabíem, jo agarré una safa, fiqué aigua per ficar els peixos i demés, i els cables per fer la llum, però els peixets, quan tocaven el costat de la bassa, botaven perquè li donava corrent. I els xiquets que volien tocar el Belén també soltaven perquè donava corrent. L'arena de la platja és molt, m'entens, que conduïs molt, entonces se va fer Belén. Després se va fer en aquell cantó i després en aquell. N'ha fet molts. Un dels Beléns que va fer que m'agrada molt va ser una cuina valenciana, m'entens? Exactament el que era antigament una cuina valenciana. Hasta la bomba de l'àuia, que per cert el xurro la tenia en el seu corral, m'entens? I me la deixà i vaig fer en la bomba. I el falleret i la fallereta d'aquest any eren, m'entens? És que estaven allí xuant en això. I les fotografies dels pares en una finestra riguent-se de veure el que estaven fent els xiquets en la cuina. Això va ser. I després ja han vingut altres i Gurrea m'agarrà perquè el Gurrea sempre el tenia al costat. Quan jo feia els Beléns, Gurrea estava al meu costat. M'entens? Perquè el xic li agradava molt i després va fer molt. I ara és artista fallero. O sigui que, m'entens? Això té el problema. Els Beléns... La trencada de perols, així no se coneixia, jo, m'entens, no porti perols, costaven massa cars. Me donaven, jo compré macetes que estaven trencades i demés, i en macetes trencàvem com a perols, però era soles eren per els cacaus, no era per altra cosa. El concurs de tot, després el concurs de dibuix, també ho porto jo quan va ser això, vaig fer, després altres ja portaren també, i no sé si avui en dia encara se fa el concurs. I tenim tota la falla, un viatge a l'ofrena de la Verge del Pilar en Saragossa, anant vestits
tota la falla d'ací. M'entens? I estiguérem allí i ens trataren divinament. Va ser, perquè això d'anar vestits com anem vestits, i tipo, entonces va ser, la fallera major era Angeleta, Ángela Navarro. I també agrair a molta gent, sobretot a ton pare, a Nicanor, perquè m'han ajudat molt. Nicanor i jo hem sigut un tàndem, m'entens? I alguns també m'han ajudat, però vamos, així en bona harmonia. Encara que hi hagués algú que no anava bé, però això no va costar en acte, m'entens? O sigui que sempre en totes les cases, m'entens? El cigró negre sempre està. I me sap molt de mal per l'edat i perquè ja no tinc facultats de fer per la falla, perquè la falla ha sigut per mi tot. Perdoneu-me, perdoneu-me. No deixeu la falla mai, portant avant, no deixeu-la mai. L'ànima de la Barrosa és la falla.